Avui us porto Sapiens, una breu història de la humanitat. Aquest és el subtítol. I està escrit per Yuval Noah Harari. No sé si es pronuncia així. És el nom d'un professor d'història de la Universitat de Jerusalem. Com diu el subtítol, el llibre explica una breu història de la humanitat. Sé que 600 pàgines, que és el que té el llibre, no sembla un document breu, però si teniu en compte l'esforç que fa per sintetitzar tota la història de la humanitat en aquestes 600 pàgines, convindreu que l'esforç és important i que l'ha aconseguit. Harari presenta una visió molt particular de la història de la humanitat des del Neolític fins ara, des del Paleolític fins ara, i planteja unes tesis molt innovadores, algunes de les quals potser no compartireu, jo no les comparteixo totes, però que realment et fan pensar. Per exemple, t'has preguntat mai per què la humanitat va deixar de ser recol·lectora i caçadora, que era una vida bastant agradable, per dedicar-se a conrear el blat, que és una planta ingrata, antipàtica, i que a sobre, perquè requereix molt esforç, dic que és antipàtica, i que a sobre, des del punt de vista alimentari, no té gaires al·licients, no té gaires nutrients que ens puguin ser útils. L'autor divideix la història de la humanitat en funció de les revolucions que hi ha hagut. Fa 70.000 anys, la revolució cognitiva. En fa 12.000, la revolució agrícola. En fa 500, la revolució científica. I en fa 200, la revolució industrial. I no parla de la revolució tecnològica, però és obvi que li reserva un lloc al final. El que passa que ell mateix no sap preveure, perquè no pot preveure ningú, quines conseqüències tindrà. És un llibre apassionant, que s'ha de llegir amb concentració, o sigui que desactiveu les xarxes mòbils quan el llegiu.